Prima presenta aquesta jornada llibertària sobre el pensament polític de nosaltres d'aquí a Rubinat, el Roí del Sucre, fill d'aquí de la població. Vaig a informar una miqueta del programa de la jornada, però suposo que tots i totes ja ho sabeu. Ara fem la presentació. Tot seguit, aquí fora podeu contemplar una exposició de memòria llibertària, 100 anys del moviment llibertari a Lleida, al vestíbul. Gràcies als companys que han vingut de Lleida i gràcies a tothom, a tots i totes que sou desplaçats de diferents poblacions. Crec que de tornar molt som poquets, però és molt interessant que ens reagrupem en aquest territori tan estès i excludent. Aquí fora s'està portant un de jocs creatius, el joc de Festa per la Canalla, després els podreu veure. S'està fent el dinar, que dinarem juntets aquí al bar. I tot seguit anem a presentar el llibre El pensament polític de Salvador Seguí, amb l'autor Xavier Díez i l'autor del pròleg Jordi Martí Poch, amb el de la segona, i els agraïm molt que estiguin aquí presents. Després del dinar, a les 4 hi ha una passió d'un documental amb la directora. La directora sembla que no ha pogut venir. El títol del documental. No el veig. I després, a les 6 hi haurà un concert acústic amb el Juanito Piquete i el Valentín Guadas. Ells últimament estan musicant poemes i tot i que venen de del CUM, estan musicant poemes. Us agraïm molt que estigueu aquí. Suposo que al llarg del matí seguiran incorporant més companys i companyes i bàsicament és una jornada de trobar-nos, de compartir sensacions, d'aprendre una miqueta, d'escoltar. Això, iniciatives culturals interessants i també, que m'he descuidat, després farem un debat també una miqueta sobre un tema que està una miqueta d'actualitat, no? Que és el debat sobre anarquisme, independentisme i, podrem sentir una miqueta aquest sort de paraules. Entre el nostre col·lectiu, el col·lectiu de les trinxeres, també som gent de diferents sensibilitats. I també dins del nostre col·lectiu aquest debat està una miqueta present, quan ens juntem, quan fem assemblees. I avui era un bon dia també, el Salvador Seguí, després ens parlareu, Xavier, i això. Però també és una persona que a principis del segle passat també es va trobar amb aquesta realitat i també va anar canviant, elaborant una miqueta el seu pensament sobre aquest tema. I suposo que serà un debat bastant interessant que moderarà el nostre company Pancho, que acaba d'arribar.